L'Ajuntament de Montblanc aprovarà al plenari del proper dimecres un pressupost pel 2021 de 8,8 milions d'euros, un 8% inferior als del 2020. Uns comptes marcats per la pandèmia de la Covid-19 que no preveuen grans inversions. De fet, el pressupost destinarà al capítol d'inversions 500.000 euros. Destaca el projecte de la muralla de Sant Francesc, el nou pla de mobilitat, l'arranjament de la teulada de l'escola Les Muralles o una partida de 30.000 euros per arreglar carrers. A banda, hi ha els treballs que es faran per arranjar els danys de la riuada del 2019, que comptaran amb un finançament de 3 milions d'euros, unes ajudes que encara no contemplen els pressupostos. A part d'aquest pressupost, no està incorporat encara les inversions de la riuada, que pugen uns 3 milions 100.000 euros. Què farà això? Farà que el pressupost d'inversions passi a ser el més elevat de la història de Montblanc. Amb els diners ho incorporem quan tinguem ja els convenis i firmats exactament amb la Generalitat de Catalunya i esperem poder començar l'execució dels 6 projectes de la riuada a principis de l'any vinent. L'Ajuntament ha volgut posar en valor la inversió en serveis municipals del consistori, que és de més de 4 milions d'euros. Destaca la recollida de residus, els equipaments educatius o la seguretat i mobilitat. El consistori ha volgut fer també pedagogia per donar a conèixer a què es destinen els diners del pressupost. Per exemple, més d'un 1,5 milió d'euros, expliquen, es destinen a manteniment i millora dels espais públics.